Els catalans generalment tenim una veritable obsessió per caure bé a Espanya. I els que segurament millor encarnen aquesta actitud són els dirigents dels partits polítics del nostre país. Fins i tot els contraris a la independència de Catalunya s'afanyen a semblar més espanyols que la Cibeles, no fos el cas que els confonguessin amb separatistes. I mireu, si no, les cares de criat educat i simpàtic que fan els Iceta, Colau o Albiol quan van a veure els seus correligionaris a Madrid. Realment, la pitjor colonització no és la colonització política o econòmica, és la colonització mental. És aquella que et fa dir a qui et vol destruir que l'estimes. És aquella que, malgrat que et diguin el nom del porc, pensis que has d'anar amb un somriure permanent als llavis perquè segurament així et perdonaran. És aquella que et fa creure que si no t'encares al dèspota, ell dialogarà. I és també aquella que et fa estar convençut que encara que t'estiguin esclafant, mai has d'aixecar la veu. És així com hem acabat creient que aquesta és la manera de fer natural dels catalans. I, és clar, això s'ha traslladat a la política. Per això, l'estil imperant en la gran majoria de l'independentisme es caracteritza per un to eternament amable que no destapi, sobretot, que som un poble ocupat. Què preferim ser? Independents o simpàtics? Perquè les dues coses alhora són impossibles.